Llum i Estel és una novel·la juvenil i és una novel·la de ciència-ficció. Està situada al voltant de l'any 2876 i bé, és una història protagonitzada per una joveneta que apareix en un bosquet i uns expedicionaris la troben completament defallida, inconscient, i la porten a la seva ciutat, que és la ciutat més pròxima a aquell bosquet, que es diu Sutlàndia. Això suposa un gran terrabastrall en aquella ciutat, perquè resulta que la jove té unes característiques físiques diferents a la resta de la gent. Per tant, se suposa que ve d'un altre món. Al mateix temps, resulta que la jove té amnèsia i no sap ni qui és ni d'on ve. Tota la novel·la, per tant, és a dir, ja la trama es dedica a una sèrie d'investigacions que es faran des de la ciutat i des d'altres ciutats per saber d'on ve, quin és el món d'aquella jove. Al mateix temps ella també fa uns esforços per anar recordant i a poc se va descobrint, però molt a poc. Alhora, la ciutat aquella i altres ciutats també tenen llacunes en el coneixement del seu passat. I diguem-ne que les investigacions que fan per conèixer el món de la protagonista també serveixen moltes vegades i són complementàries a altres que fan per conèixer el passat propi. Es dona un procés en què al final segurament conflueixen les investigacions d'un costat i de l'altre. Per tant, la novel·la consta de tota una sèrie de vivències, de tota una sèrie de fets que ens conduiran a saber qui és la protagonista i què ha passat en aquest món que l'ha acollida i on ella en aquell moment viu. El final, el desenllaç, no puc dir-lo, evidentment, perquè tota la trama va dirigida a saber justament a arribar a aquell final. Però sí que puc dir que ahir potser s'han trobat dos mons i que també eixos dos mons tenen, en aquest moment en què es troben, tenen a veure en el nostre món present. I per tant és una novel·la que cal llegir si volem saber totes les investigacions i tot el procés viscut per una protagonista d'ací 700 i pico d'anys.